primer de tot he fet un snapshot i després he ampliat el disc de 20 gigas a 25 gigas. He entrat per SSH, en fer un DF, he pogut veure que només veia 20 gigas dels 25. He fet un sudo parted-l i m'ha detectat la mida real del disc. I m'ha preguntat si volia ajustar-ho. Li he dit que sí, que volia ajustar. De tota manera, no m'ho ha fet bé perquè no m'ha ampliat la mida aquí. Llavors, el que he fet és fer sudo parted sobre el disc dur, en aquest cas dep SDA, i llavors li he dit resize part. Quina partició? La 1, que és perquè és dep SDA1, em pregunta si estic segur perquè s'està utilitzant, li dic que sí, estic segur, i em diu on vols acabar? I dic 100%. Llavors, quit. Llavors, quan faig un sudo parted-l, ja veu que dep-sda té la mida que hauria de tenir, que són 26,8 gigas. I ja veu també que a la partició 1, que és on hi ha la X4 al sistema, és la que té ja 26,7 gigas. Ja l'hem ampliat de 20 a 25, que és el que volíem. Si fem un DF, encara segueix veient 20 gigas. Llavors hem de fer un parproof i després del parproof hem de fer un sudo resize 2fs de /dep/sda1 perquè reclami l'espai extra no utilitzat. Llavors això és el que fa i quan ja fem un DF ja veiem que tenim els 25 gigas i ja tenim 5,6 gigas d'espai extra quan només hi havia 600 megas.